són coherents. Mireu, en el vídeo jo parlava fa 2 dies d'algo molt clar, la confiança. La confiança. És la paraula clau en esta campanya. La gent té que recobrar la confiança. Però com dia allí, per a que uno tenga confiança en una opció política, en un candidat o en un alcalde, per això, aquest candidat, aquest alcalde o aquesta opció política té que estar en el carrer, té que escoltar-lo, té que conèixer els seus problemes, té que conèixer les seues inquietuds, té que preocupar-se, té que mirar-lo als ulls al parlar-lo, té que abraçar-lo, agarrar-lo de la mà, té que poder sentar-se en una cadira i escoltar-lo. Jo penso que això és el més important, perquè nosaltres no hem parat, és que no hem parat. Hi ha gent que encara vol fer creure al poble de Torrent que és difícil parlar de mi, doncs és impossible, no estic en casa, estic sempre en el carrer. És impossible. Vull dir, hem estat contínuament en el carrer intentant estar en la gent. I sobretot, no només estar, sinó parlar-los del que a la gent li preocupa en cada moment. L'ocupació, l'educació, la sanitat, el benestar, l'estat de benestar tan danyat en aquesta última legislatura. Els valors que tenim que impregnar la política, l'educació, la formació, la cultura, els valors. I nosaltres no hem perdut el rumbo. Hem estat 4 anys mirant per vosaltres, parlant amb vosaltres, gestionant-vos a les dificultats, atenent a les persones, en una sensació de responsabilitat a les esquenes, en una voluntat clara d'aspirar a més, de voler més per a Torrent, de configurar un Torrent de futur i posar-lo definitivament en el mapa, que no passi desapercibit el nostre poble i que es convertisca en un referent i en un poble punter en esta comunitat. Del primer motiu, de la gestió complida del nostre treball, de la nostra carta de presentació. Del segon motiu, dels principis que imperen la nostra gestió, que són importants, perquè les persones que gestionen tenen que tindre principis. Vos vaig a parlar del tercer motiu. El tercer motiu és que tenim un projecte de futur per a Torrent. Un projecte molt clar. Un projecte que en primera persona i de cara a cara, de tu a tu i en cada persona parla de lo que més afecta en aquesta ciutat ara mateix i en tots els cossos de la població. Un projecte que des de les competències municipals, perquè n'hi ha gent que vol fer al poble tonto i no ho és. La gent sap les competències municipals d'empleo i d'ocupació i quin és el responsable de la situació de desempleo en aquest país, en este poble i en esta comunitat, encara que ho vulguin amagar-se. Dins de les nostres competències anem a apostar, com us he dit, per aquest foment de l'ocupació. Però fàcil per a mi seria dir-vos, anem a crear-nos llocs de treball. I no dir-vos això, però no seria jo. No seria. Perquè si jo dic que anem a crear llocs de treball, vaig a dir com. Que diguen com. Una recepta. Primera, tenim que dinamitzar econòmicament el nostre municipi. Tenim que apostar per les nostres zones industrials. Tenim que crear un nou parc empresarial i tenim que atraure a Torrent motors econòmics que regeneren i dinamitzen la situació de l'ocupació a Torrent. Tenim que portar a Torrent grans motors econòmics. Tenim que preocupar-se per el comerç local, dinamitzar-lo, parlar d'urbanisme comercial, parlar de les zones blaves en les zones comercials, que siguin compatibles amb les de residents, perquè ens ha costat en aquesta legislatura posar-ho, sincerament perquè veiem que no volíem carregar més a les famílies i que pensaven que teníem que estudiar-lo de forma molt clara per a fer compatible el resident amb el comerciant. Volem continuar en aquests tallers d'empleo que han començat i que en Torrent feien molts anys que no s'ha fet. Han passat 500 persones per aquests tallers d'empleo i anem a prestar especial atenció a les persones amb dificultats d'accés al mercat laboral, a les dones, als discapacitats i als parells de llarga duració, a persones de més de 40-45 anys que han perdut el seu empleo i que no saben ara mateix com reciclar-se i reintegrar-se en el mercat laboral. Eixes van ser les nostres prioritats, però sobretot i ante tot anem a ajudar als autònoms.
a les xicotetes empreses, perquè són els verdaders generadors d'empleu de la comunitat i del país, i perquè a d'ells hi ha que ajudar-los, i no hi ha que ofegar-los, hi ha que ajudar-los tots els dies a tornar a alçar la persiana. De no pujada d'impostos, un compromís clar d'apostar per els generadors d'empleu i tenim uns compromís clars de l'educació i de la sanitat. Mireu, l'Hospital de Torrent és un projecte del Partit Popular. Del Partit Popular. Aquest hospital, podeu confiar, està en marxa, se va construir, se va veure, se va començar i va ser baix la gestió del Partit Popular, perquè és un projecte que nosaltres liderarem l'anterior legislatura i que anem a portar endavant en els pròxims anys. Continuarem peleant per escolatges, per el número 10, per el número 11, però també ajudarem escolatges concertats, perquè no hi ha que negar les realitats i no hi ha que negar la demanda dels pares, tant de col·legis públics com de col·legis concertats. Ja sabem de no dir les coses per el seu nom. Anem apostant per les barres. Com sabeu, tenim una política d'equiparació de tots els barres. Continuarem en aquest pla de sèries, en aquest pla d'enllumenat, en aquest pla de seguretat i en aquest pla de recuperació de determinades coses del poble, com són el Xerillet i com són les necessitats de barris que són les puntuals. Seguirem peleant per les infraestructures, per les zones verdes, per la vivenda i seguirem amb una gestió molt clara, austera, transparent, eficient i sobretot i ante tot de vocació de servici públic i de compromís amb el ciutadà, de compromís amb les seues necessitats. I sobretot, i vos vaig a parlar del quart motiu, crec que podeu confiar en nosaltres perquè tenim un gran sentit de la responsabilitat, de la gratitud i de la lealtat tant a la política com a la democràcia com a l'Estat. Mireu, varen ser molts els que se varen quedar impressionats, atònits, quan varen presentar la nostra opció de govern. I a mi com a candidat. Però en aquest moment, els actors i el motor principal de tota democràcia que foren els ciutadans varen convertir milers de veus en vots. I això és una cosa que no s'olvida. Perquè mos donareu la vostra confiança a mi, sense conèixer-ho, i al nostre equip. I mos donareu un pas endavant. I mos donareu la vostra confiança. I aquesta gratitud ens portarà a no deixar de treballar fins que no sentam personalment i com a equip que han complit totes i cada una de les necessitats i han correspost a aquesta confiança que heu depositat en nosaltres. Hasta la última lletra d'eixa gratitud vos se la tenim que tornar en fets. Vos se la tenim que tornar en fets. La responsabilitat, perquè n'hi ha projectes que hem començat i que volem veure acabats, que volem veure en marxa, que volem que es disfruteu, com són l'hospital, el soterrament de les vies del metro, com és la rehabilitació del casc antic, el plan urban del Xerillet, la dinamització econòmica del municipi de la que us parlava, el torrent del futur, que és un torrent que aposta per la formació, per l'educació, per les universitats, per els instituts tecnològics i sobretot perquè anem a deixar una gestió que té un testimoni en una gestió municipal amb valors i que mira per les persones i sobretot ho fa mirant a la gent a la cara. I perquè tenim una gran lealtat. Mireu, jo soc una persona totalment vocacional i que m'encanta la política. Negar-ho, evitar-ho i no m'entenc sense això, sense la política. Però m'apene quan veig que la gent cada volta confia menys en els polítics, confia menys en les gestions, confia menys i ens redueix en problemes. Ens entenen com problemes. Jo m'agradaria que tornarem a ficar un testimoni de recuperació de la dignitat política en Torrent. Que fos un testimoni de que n'hi ha polítics de veres, de vocació, que fan les coses, en els que se poden confiar. Perquè aquesta democràcia està patint molt en els últims 4 anys. Perquè jo nasqui en aquesta democràcia.
i perquè me la crec, i perquè me crec la Constitució, i perquè me crec les lleis, i perquè me crec l'Estat, i me crec l'Estat d'autonomia, i me crec la solidaritat entre les comunitats autònomes, i me crec tot això. I m'agradaria que ningú deixara de creure-s'ho, i que ningú estiguera governant un país sense creure's això. M'agradaria de veres que la gent recuperara la confiança en els polítics i recuperara la confiança en el seu país. Per tant, eixa responsabilitat, eixa gratitud que vos devem i eixa lealtat que tenim a l'Estat, eixa lealtat que tenim a la democràcia, mos porta a demanar-vos que confieu en nosaltres per a fer-ho bé i per a donar un bon testimoni. L'últim motiu per a confiar. Vos he parlat de la gestió, vos he parlat dels principis, vos he parlat de que tenim un projecte de futur i vos he parlat de que tenim coses per fer. Gratitud de tornar-vos, responsabilitat i lealtat a este poble, a esta comunitat i a este país. I l'últim motiu és un motiu molt personal, molt personal. El meu motiu personal per a demanar-vos la confiança en este partit és perquè crec que podeu tindre l'absoluta seguretat de tindre al front del vostre ajuntament i serviu-vos com a ciutadans tots els dies a una persona feliç, que sou jo, perquè sóc feliç. Totalment enfrontar-se a una situació, en una sensació de felicitat i de verdadera vocació a no fer-ho així. Tenim la garantia absoluta, i crec que ho ha demostrat també en fets, no en paraules, que Torrent és la meva prioritat. En el moment en què vaig tindre que manifestar-vos i demostrar-vos que això era així, ho vaig fer. Vaig renunciar al meu acte de diputada perquè la meva prioritat era este poble. I perquè me crec aquella frase de un polític només té un escany, el poble. A mi només n'hi ha un escany, Torrent. Que sapieu que Torrent és la meua vocació, que Torrent és la meua aspiració, que Torrent és la meua felicitat, que Torrent és la meua il·lusió i que d'eixa il·lusió respire. Podeu confiar en mi.